La Fundació Crèdit Andorrà és la principal fundació privada del país, tant pel nombre de programes que desplega com pels recursos que hi destina. Aquest 2012 complim 25 anys i el nostre compromís continua sent el mateix que el primer dia, participar en la construcció del present i del futur del país. 25 anys cuidant del nostre actiu més important, les persones. La Fundació Crèdit Andorrà continua sent fidel al compromís adquirit fa 25 anys de participar activament en la construcció del present i del futur del nostre país. L'educació superior, la investigació científica, el nostre compromís social amb determinats col·lectius i la cultura han estat la nostra raó de ser d'aquest darrer quart de segle. I aquest aniversari és un bon moment de fer-ne balanç. Contribuïm al desenvolupament social i cultural centrant els nostres esforços en tres grans àmbits d'actuació: l'educació i el coneixement, el suport social i la creació i la cultura. Des de que l'any 1987 la Fundació Crèdit Andorrà va iniciar el seu programa de beques per ajudar els joves andorrans i residents a formar-se, els seus àmbits d'actuació han anat creixent al llarg del temps, sempre sota el vèrtex de la formació, perquè el nostre objectiu és fer créixer el país des de la vessant educativa, social i cultural. Amb el convenciment que l'educació és un dels pilars essencials per al creixement i el bon desenvolupament de la societat, la Fundació Crèdit Andorrà es va constituir amb la creació d'un programa de beques pensades per donar als joves del país la possibilitat de formar-se. Se't presenta davant teu una gran oportunitat per continuar els estudis i això és un fet com d'altres fets a la vida que recordaràs sempre. No treure-li el màxim profit perquè és un gran aprenentatge i et pot servir molt després al llarg de la teva vida professional. Més de 170 joves s'han beneficiat d'una d'aquestes beques. El benestar de la població en general és una de les accions sobre les quals pensem que podem i hem de contribuir de manera decidida i eficaç. Per aquesta raó, promovem programes per millorar substancialment les condicions de vida de tots els ciutadans del Principat. A la Fundació Crèdit Andorrà destinem part dels esforços a la gent gran. Amb aquest objectiu, hem creat l'Espai, un centre social d'activitats i formació exclusiu per a les persones més grans de 60 anys, on tenen lloc els diferents cursos, tallers i xerrades que els proposem. Perquè per nosaltres, quan arribem a la jubilació i no sabem què fer, amb què dedicar-nos, aquest és un refugi que ens ve de primer. També dediquem una atenció especial a les persones amb malalties de gran impacte social i per mitjà del programa La Salut al Dia, organitzem conferències i tallers i elaborem material divulgatiu per donar suport als malalts i a les persones del seu entorn i per sensibilitzar la societat. Des de la Fundació Crèdit Andorrà volem trencar barreres i per això esponsoritzem la Federació Esportiva Special Olympics Andorra. Creiem en les capacitats, l'esforç i la dedicació de les persones discapacitades i volem contribuir al seu desenvolupament personal. Volem donar oportunitats per a fer créixer el país i a la seva gent. Habitualment no sempre es pot fer medalla perquè penso que hi ha molts equips. No sempre pots aspirar a guanyar-ho tot, però esforçar-se sí, sempre. La cultura és també un dels eixos fonamentals de la nostra feina. Ens impliquem directament en el món de les arts musicals i escèniques per fomentar-ne el creixement i fer-ne partícips tots els sectors socials del país. Creiem que la difusió de l'art i de la música és un camí més per contribuir a l'enriquiment personal i social. Bé, l'ONCA es va fundar justament, va fer la seva presentació l'any 93, el 20 de març del 93, a l'Auditori Nacional, i va néixer amb la voluntat que el país tingués una orquestra de cambra professional d'alt nivell. L'aparició de la Fundació Crèdit Andorrà en el marc de l'ONCA, que va ser l'any següent de la seva creació, jo crec que va servir d'element absolutament imprescindible per la consolidació de l'orquestra. La Fundació Crèdit Andorrà, amb la col·laboració de diferents institucions, posa en marxa projectes encaminats a difondre la música, mitjançant cicles anuals de concerts tant a Andorra com en l'àmbit internacional. Recolzem el món cultural andorrà com a part fonamental de la nostra societat.
La Fundació Crèdit Andorrà ha complert un quart de segle de feina constant i de forta implicació en la societat andorrana. Ara continuem mirant endavant, amb la mateixa il·lusió de sempre, i amb el propòsit d'aconseguir nous reptes que ens permetin continuar servint a les persones i al país. Fundació Crèdit Andorrà. 25 anys al servei de les persones.